Creiem que és una base important tenir habitatge de lloguer social al municipi, però no creiem, mai millor dit, que s'hagi d'hipotecar aquest lloguer social a 75 anys amb la banca. I nosaltres en part celebrem aquesta nova passa perquè hi hagi habitatge de lloguer social al municipi. Veiem com a nivell tècnic, a nivell arquitectònic, tot i ser un avantprojecte i saber que poden haver-hi modificacions al respecte, els tècnics de la casa ja alerten de que hi ha deficiències i que incompleixen alguna normativa, com en el cas de l'evacuació. I en l'àmbit social, sobretot, el que, a part de que qui gestionarà serà una acció social d'un banc, una gestió immobiliària d'un banc, i que li donarem fins al 2097 la gestió del mateix, clar, no descriu quin és el seu pla social envers a la gestió. Això sí, el que sí que especifica i de forma molt detalladament és la gestió de la morositat, que fins i tot de forma textual, que amb visites amables a la porta també es podran solucionar els conflictes que puguin sortir a nivell de morositat. Llavors creiem que donar-li 75 anys de gestió d'aquests habitatges socials a la banca, perquè al final és així, i amb la sensibilitat que tenen per tractar tots aquests aspectes a nivell d'habitatge i sobretot l'aspecte social, doncs sincerament, des d'aquest grup municipal creiem que no és la forma més adequada o l'opció més adequada per la construcció d'aquests habitatges de lloguer social. Hi ha altres municipis que també han explorat altres entitats, fins i tot del tercer sector, per fer aquesta gestió. No creiem, mai millor dit, que s'hagi d'hipotecar aquest lloguer social a 75 anys amb la banca. Una inversió totalment inviable de fer i d'executar si no fos en règim d'aquest tipus. I a més, a nivell d'inversió, la corba de retorn que tindria, si no es fa amb una durada X, com en aquest cas s'ha calculat a 75 anys, seria totalment inviable la construcció d'aquests habitatges socials, tan necessaris com que fa 40 anys que no es fa habitatge social a Calafell. Per això no treu de que quan s'hagin de fer les coses les haguem de fer amb seny i que les haguem de fer bé. És una necessitat imperiosa, urgent, una emergència habitacional que tenim arreu del país, però això no justifica que no s'hagin de fer les coses de la millor manera possible. Creiem que al final aquest tipus de projectes han d'estar molt més detallat perquè al final després puguem fiscalitzar-los, i en aquest cas no ho està. És important deixar clar que el que tenim sobre la taula és un avantprojecte que complementa un plec per construir aquests habitatges. El projecte executiu encara no està fet. O sigui, realment el que tenim són les bases del que es vol fer. El programa de funcionament de caire social que el controlarà l'Ajuntament, no el controlarà el banc. Encara no està elaborat, o sigui, encara s'han de construir aquests edificis. El punt que estem passant per ple és el dret de superfície per executar-los, no com desenvolupar aquest programa. Sí que es poden especificar coses, però no hi són. I el primer que hem dit a la nostra intervenció és que sabíem, i som coneixedores, de que és un avantprojecte. Però el que passa és que nosaltres no podem votar a favor d'aquesta proposta sense aquestes especificitats ni conèixer els detalls que segurament vosaltres, que heu volcat molts esforços perquè puguin haver-hi aquesta proposta des d'aquesta constructora, doncs segurament hi haurà més detalls que ser coneixedores i nosaltres no. Perquè si tant ho detalla, per exemple, fica que faran 6 mesos d'una formació sobre la bretxa digital, no? En 75 anys.